pares, professors i altres bèsties dels escolapis de Sabadell. Els que pensàveu que aquest any us escapàveu anàveu ben errats, perquè ja ha tornat. Novament, el sopar de classe ens pica a la porta, un mes tard, però ho fa al novembre. I aquest any, a més, canviem de restaurant i ens anem al Rubión. Per qui no ho sàpiga, l'han remodelat i l'han posat ben bonico, tant que no sembla el mateix. Està a la plaça de Sant Jaume, no la del Mont i l'Hereu, sinó a la de Sabadell. Pels qui vagin sovint al mercat, és la que està al costat, i pels tejats de la República, doncs també està al costat. I no em foteu el susto que em va fer el president Zapatero amb les seves filles. Ja ho sabeu, serà el restaurant Rubión divendres 13 a les 10 del vespre, i si us plau, no vingueu disfressat de Halloween. Que el José us beneeixi.